A l'Hospitalet, l'esport s'ha convertit en una eina transformadora. L'any 2010, el Futbol Club Barcelona de hoquei va iniciar una recerca de nous jugadors a la ciutat. El que havia de ser una porta d'entrada al club per a nous jugadors va acabar esdevenint molt més, un projecte educatiu i social propi, arrelat al territori. Cap allà el 2010, col·laborant amb la direcció tècnica en aquell moment, ens plantegem buscar més jugadors i jugadores menors pel club. I un dels llocs que vàrem pensar que podia haver molt èxit a l'hora de trobar jugadors era aquí a l'Hospitalet. Des del 2020 que hem fet un projecte més d'aquí de la ciutat. Òbviament és un projecte esportiu, que al final hi ha competició i els nens i nenes evolucionen i milloren, però també és un projecte molt educatiu. Amb el suport dels serveis socials de l'Ajuntament i la implicació de la Federació Catalana, avui el hoquei arriba a nois i noies en situació de vulnerabilitat. Més enllà de l'esport, han trobat un espai segur per créixer, aprendre i construir noves oportunitats. El que busquem és realitzar un projecte de medi obert amb els educadors. És un projecte d'intervenció socioeducativa amb el que pretenem és fomentar la integració dels joves, millorar el tema d'habilitats socials. Al ser un projecte en medi obert el que ens fa és sortir dels despatxos, trencar aquell espai tan fred que dificulta tant el treball amb els adolescents sobretot, perquè amb les famílies és un context amb el que dominem més, però els adolescents és molt difícil. Aleshores el que fem és que cada districte té un equip de hoquei que el gestionen dos educadors del mateix districte, dos educadors o educadores. I aleshores aquests el que fan és tot un acompanyament en els entrenaments i en els partits, i en aquest espai una mica més distès, en l'espai de joc, es poden treballar dinàmiques que sovint poden ser conflictives o que poden situar l'adolescent en un escenari de risc. A partir de la pròxima temporada, el projecte ja comptarà amb 17 equips i arribarà a més de 300 joves. Molts d'ells no només juguen, sinó que també es formen com a entrenadors i àrbitres, consolidant una comunitat activa, compromesa i en constant creixement. Porto 2 anys fent àrbitre i fa 5 anys vaig començar el projecte de hoquei a Can Serra. Ho vaig conèixer gràcies als serveis socials. És un projecte perquè nens que no tenen l'oportunitat d'anar a un club pagant pugui fer una cosa divertida al seu temps lliure. Aquí estamos viendo que estamos haciendo una agrupación con servicios sociales y estamos jugando hockey, pero también que los servicios sociales no solo tratan el tema de deporte, sino que tratan más allá, tratan con las familias, con los padres. Muchas veces se encuentran en casa estancados, que no saben qué hacer o buscan una manera de salir de ese círculo dañino que le puede causar algunas cosas y buscan un deporte. Sinceramente he visto a niños que han empezado estando muy tímidos, sin hablar con gente, a tener muchos más amigos, hablar más sobre un hobby y más centrados. Incentiva al compañerismo, a que se conozcan los niños y sobre todo a que hagan una actividad física que es bastante buena. Vaig començar a jugar a hoquei a 5è. Vaig començar perquè un dels meus millors amics es va apuntar i com que no feia res a casa em vaig apuntar. Ara vull seguir jugant perquè l'esport m'agrada i tinc temps lliure i és molt divertit. Vaig començar fa 3 anys i vaig començar perquè no tenia ningú passatemps i tenia totes les tardes lliures i doncs vaig començar a provar aquí i em va agradar molt. Vaig començar a jugar a hoquei fa 4 anys i m'agrada aquest deport perquè és molt divertit i ja està. Sí, vull seguir venint a jugar aquí a hoquei perquè m'agrada molt. Jo vaig començar a jugar a hoquei fa aproximadament uns 4 anys. Vaig començar a jugar a un extraescolar perquè m'avorria, em vaig apuntar amb els meus amics. Jo crec que milloro molt i la connexió que tenim entre nosaltres està bé. Des dels serveis socials de l'Ajuntament de l'Hospitalet, fa anys que es treballa per fer de l'esport una eina d'inclusió i cohesió social. El projecte de hoquei s'hi afegeix com una nova oportunitat perquè nois i noies accedeixin a pràctiques esportives
que sovint queden fora del seu abast. Sí, des de la ciutat de l'Hospitalet hem tingut sempre molta tradició d'utilitzar l'esport com un mecanisme d'inclusió social. L'esport, el lleure, per tant, poder veure com un projecte així, a més d'un esport que no és habitual a la ciutat o que costa més que arribi als joves, és molt important per nosaltres perquè significa que els nostres joves, les nostres joves, també tenen l'oportunitat de conèixer altres esports i sobretot de conèixer els valors de l'esport, que al final és el que creiem que és més important. El hoquei és molt més que un esport. A l'Hospitalet s'ha convertit en un motor de canvi, un pont cap al futur i un espai per créixer.